homes lliures dels països catalans. A poc hem anat avançant. I si no, fixeu-vos-hi, no cal mirar gaire enrere, perquè a Catalunya es podia ser, com a mínim, 4 coses. Es podia ser espanyol, espanyolista, l'eliminació de Catalunya dels seus drets i de la seva personalitat. Ja sabien quins eren. Es podia ser autonomista, conformar-se amb això que tenim i anar fent qui dia passa any empeny. Es podia ser federalista i esperar que algun dia de forma amorosa des d'allà a Madrid ens obrissin els braços i ens paguessin allò que és nostre d'una punyetera vegada. I es podia ser independentista. Però avui, 5 anys després, només hi ha 2 opcions, o espanyolisme o independentisme. Aquí a Portugal. Només hi ha 2 opcions. La Catalunya independència. La fórmula que va funcionar durant 25 anys ja no serveix, ja no funciona, ja no dona més de sí, perquè Catalunya, com deia molt bé en Joan Ridao, perd el tren. I està perdent el tren. Perquè estan perdent el tren de les nacions d'Europa. Perquè ens volen deixar en inferioritat de condicions. Hem de ser competitius. Necessitem recursos, els nostres, els que guanyem amb el nostre esforç, amb l'esforç de tota la gent del nostre país. Necessitem aquests recursos per la innovació, per la formació, per tenir escoles de qualitat, per tenir una escola pública competitiva. Necessitem per infraestructures, per ferrocarril, per invertir en energies alternatives, per ser un país competitiu, per generar benestar. Avui ja no podem esperar i l'autonomia no serveix. Però tampoc, amics i amigues, serveix el federalisme, perquè s'ha demostrat, i és física pura, que 2 no es federen si un no vol. I Espanya no en vol sentir ni parlar, perquè Espanya ja està feta. Madrid i Espanya se n'han anat, ja en tenen prou, ja estan bé, no en volen saber res. Per tant, només queden 2 opcions, o la submissió a Espanya, o la independència nacional. I nosaltres, avui i aquí, ho tenim molt clar. Independència, països catalans, llibertat, Europa unida dels pobles lliures. Una tormenta l'autonomisme i el federalisme, i allí estan, volent-se refundar, fins i tot es volen ajuntar. Ara sembla que el Mas i el Maragall volen fer un sol partit, però no diuen per què. Per fer què? Està tot vist, comptat i debatut, però el tenim molt ben a favor. Molta gent d'aquest país s'ha obert els ulls, molta gent d'aquest país ha vist que no hi ha cap altra solució, que el dilema està servit, o l'Espanya uniforme, o l'Espanya tancada, o l'Espanya que no accepta, l'Espanya monolingüe, monocultural i mononacional, o la llibertat nacional dins Europa dels països catalans, de Catalunya. Aquest és el dilema, i cada cop som més. Per tant, tenim molt de vent, però amics i amigues, tenim poca vela i poc vaixell per sortir d'aquesta tormenta. I ara hem de construir la majoria social, i hem de construir el vaixell, i l'hem de fer gros, perquè hi ha de càpiga molta gent. Hi han de cabre totes aquelles persones que veuen el seu futur, el futur d'ells i dels seus fills, en aquest país. Hagin nascut o no hagin nascut, parlin la llengua que parlin a casa, però que tenen molt clar que el seu futur és a Catalunya, que el seu futur passa per un país lliure, que el seu país passa per un país que no sigui esclau, que no hagi de demanar permís, que no hagi de ser masover del seu propi territori. Volem un país de dones i homes lliures. Per això hem de construir el vaixell. I què hem de fer? Doncs hem de preparar-nos. I això vol dir ajudar, vertebrar, enfortir la societat civil. Això vol dir que tinguem sindicats nacionals i de classe, però nacionals, que quan arribi el moment no esperin la consigna de Madrid, tinguin decisió pròpia, que quan s'anunciï una vaga
contra el traspàs de Rodalies o contra el possible traspàs dels aeroports, no mirin cap a Madrid a veure què fan, sinó que prenguin una decisió. Volem poder a Catalunya ara i volem decidir sobre els aeroports i sobre Rodalies. Volem decidir-ho nosaltres. Per això necessitem barca. Per això necessitem treballar també àmbits com el sindical. I necessitem també una patronal catalana que parli clar, que no s'amagui, que tinguem el canvi generacional que necessitem, d'homes i dones desacomplexats, que tinguin molt clar que si les seves empreses, el seu futur passa per un món competitiu, no passa precisament per Madrid, passa pel món, passa per Europa. Ho hem dit masses vegades, Espanya només és el 2 per 1.000 del mercat mundial. Hi ha molt món a córrer. Per això hem de ser competitius i hem de ser forts i hem de crear una xarxa empresarial i hem de crear també un front intel·lectual. Hem de vestir que la cultura sigui el primer aliat de la nostra barca, de la nostra causa, que ens inflami veu i vent, i que les universitats com a tals siguin element de reflexió però també d'impuls al procés de sobirania, que les entitats socials, que el tercer sector té molt clar cada cop més que aquest país només se'n sortirà si decidim nosaltres, si decidim des de Catalunya, per Catalunya, en un món solidari, obert, clar que sí, però hem de decidir nosaltres. Hem de construir la barca, com han fet a Escòcia. Escòcia estan fent la barca, i estan agafant el vent, i Escòcia serà independent, i ens ajudarà. Moltes vegades la gent critica el mimetisme català. Hem tingut molts models. Durant molts anys l'independentisme ha buscat referents. El vam buscar a Irlanda, el vam buscar molts anys a Euskadi, l'hem buscat durant molts anys en tots els processos d'independència des de les repúbliques bàltiques. Però Escòcia en aquests moments té un gran avantatge. I això fa possible que no sigui un somni, que pugui ser una realitat. Escòcia forma part de la Unió Europea. Per tant, aquell argument que se'ns feia servir des de l'espanyolisme o del ja extint autonomisme o federalisme de que no podrien ser independents perquè no estaríem a la Unió Europea també s'ha acabat. Ni aquest argument els queda, perquè Escòcia serà independent i ho serà dins de la Unió Europea. Tenim un aliat, tenim un precedent, tenim una via jurídica, ara és el moment. Però com us deia, Escòcia ha construït barca. Tenen empresaris, patronals, federacions, cambres de comerç que donen la cara per la independència. Tenen sindicats de treballadors que donen la cara per la independència. Tenen les entitats del tercer sector que tenen molt clar que Escòcia se'n sortirà millor si decideixen des d'Edimburg. Per tant, nosaltres no es tracta de ser mimètics, però tenim una estela que hem de seguir. L'estela d'Escòcia, l'estela de Flandes, l'estela dels pobles que volen ser lliures en el si d'una Europa oberta, solidària i dels pobles. Per tant, amics i amigues, se'ns ha girat feina. Ja no n'hi ha prou només en apretar una tecla de tant en tant de l'internet o venir un cop a l'any aquí. Tenim feina i vol dir que hem de treballar i hem de picar pedra i hem de crear espais de sobirania i hem de construir i potser hem de discutir menys. Què és això de discutir i suplicar a la Federació Espanyola de Futbol que ens deixin fer el partit? Jo us ho dic ben clar, si els americans volen venir jugarem si cal amb els alevins, jugarem si cal amb els alevins. Anem discutint. Que la gent civilitzada s'està fent en aquests moments. Què tenen els espanyols en contra dels Estats Units que no es vulguin deixar jugar a Catalunya? Aquesta sí que és grossa. Fixeu-vos-hi. Ara és el moment. Hem de fer barca. Tenim ben a favor i ho hem d'aconseguir perquè aquests últims anys ja hem vist tot l'abecedari de la A a la Z, de la A d'Aznar fins a la Z de Zapatero. Ho hem vist tot! Ho hem vist tot! De la A a la Z, de la A d'Aznar a la Z de Zapatero. I fixeu-vos que al mig hi ha dues lletres, la L de llibertat, la L de llibertat i la I d'independència. Ho hem vist tots. Per tant, tinguem-ho clar, posem-nos a treballar. Cada dia hem de convèncer, cada dia de l'any hem de convèncer un català o una catalana d'aquells que no creuen que sigui possible la llibertat del nostre